anem a fer? Anem a fer moltes coses, arrastrar-me prou i portar molta runa a casa. De manera que es pot embossar fins a la llevaura. Ja està. I va fer la topo i va cercar el caeta a la que havia. Però bé, o sigui que, però ahir en el seu dibuixet, però, o sigui que el tio sap. I n'hi ha coses curioses, n'hi ha unes sales, no? Perquè vas topografiant per ací, vas topografiant per allà, i diu, ara diu, esta es tenen que unir. I es quedava així, separat. I diu, això és un error, i Miguel, després pensant, dic, és que este, ho ha fet igual que els altres. També van fer el mateix error, no van coincidir les sales. I és degut a que n'hi ha una zona que està imantat. Ah. I entonces es desvia la brújula. No orientaré, claro. Después, al final... Hostia, esta cueva está para llevar dos o tres maravillosos y una bolsa, ¿verdad? We'll be right back.
Què t'has trobat ahí dins? Mira, no res, una cerveseria, un locutori, i res, lo típic, ple de xavales en pilote, i ahí, pues lo de sempre. Molt bé. Perquè es penseu que vinguem a estos puestos.